Què puc fer per transformar la meva societat? Si és la pregunta que et fas cada dia quan t'enfrontes a tanta informació sobre com està el món i el nostre país. Si et sents ciutadà perquè et sents responsable de la nostra societat però no saps per on començar, volem presentar-te l'Associació Cívica Valenciana Tirant lo Blanc. Una entitat amb més de 20 anys de treball pel valencianisme. La gent del Tirant som centenars de persones de tot el País Valencià que compartim la voluntat d'actuar per transformar la societat i construir un futur millor per al poble valencià. Un futur que volem basat en la recuperació del nostre patrimoni i en l'aprofundiment en la democràcia i en l'autogovern. Un futur de progrés social, econòmic i cultural. Un futur en què valencians i valencianes tornem a fer, com ja vam fer en el passat, aportacions pròpies i originals al conjunt dels pobles d'Europa i del món. Així que, si t'identifiques amb aquesta visió de construcció, t'animem a sumar-te al nostre treball pel valencianisme en xarxa. Al Tirant duguem a terme una gran varietat d'activitats. Un dels objectius fonamentals és la formació, perquè sabem que aquesta és la millor garantia perquè la joventut valenciana supere amb èxit els reptes de demà. El Tirant ofereix els seus propis espais de formació. Trobada 2.0, seminaris, tallers i conferències. Ser del Tirant és també obrir la societat valenciana al pensament crític i el debat constructiu i plural, amb activitats com les tertúlies del Tirant o el seminari debat d'idees valencianistes. Per això, impulsem també els nostres propis mitjans de comunicació i diàleg. Revista Nexe, fulls de recerca i divulgació demos, xarxes socials. Ser del Tirant és també promoure l'ús del valencià en tots els àmbits, dignificar-lo i convertir-lo en element d'integració i cohesió social. Al Tirant volem continuar fent això i molt més. I ho podrem fer si comptem amb la teua ajuda. Per què no vens i ho descobreixes tu mateix? Vine al Tirant. Vine al valencianisme en xarxa.